convidem a la novena edició de La Passió de Vila-sacra, un nou espectacle amb la presència dels Armats, combinat amb cant coral, efectes d'imatge, llum i so, on el públic també participarà, començant dins l'església i acabant fora en un entorn únic. Us esperem dissabte sant 8 d'abril, a les 7 de la tarda. La durada serà de 75 minuts, amb taquilla inversa. Vine i veuràs.